colleu. Ara som els plans de Casa Llobeta. I anem cap a Coll d'Arques. Ara anem pujant per una drecera que hi ha a la pista i que ens portarà aviat a Coll d'Arques. Arribem a Coll d'Arques, 3/4 d'hora des de les cases. Sí. Bé, i ara ja trobem la carretera de Solsona que puja per asfalt fins a Busa. Arribem al Grau de la Creu. Bon dia. I ara anem cap a la Guàrdia. Arribem al cap de la Guàrdia, on hi tenim el pessebre. Ja són dalt. Bona panoràmica. Ja tenim el pessebre i ara ens anem cap al Real, baixant Camp a través. I davant ja tenim el Rial de Busa. Estem arribant ja al Grau de Vilamala, on començarem la pujada cap a la Cinglera de Busa. Ja anem pujant pel cap de la Cinglera i anem guanyant alçada progressivament. És molt tranquil·la, per un bon corrió. Aquí davant ja tenim el cim de la Llebre. Arribem al cim de la Llebre. Deixem ja la Llebre i ens anem cap al Cogul, que és aquest cim d'aquí davant. Acabem de passar el coll de la Canal de Casavila i ara ja iniciem la pujada
cap al Còbol, que és aquest cim que es veu aquí al fons. I arribem al punt més alt de Pusa, al cim del Còbol. No és gaire alt, està parlant d'un cim de 1.550 metres, però que té unes panoràmiques espectaculars. Anem carenejant pel Serrat del Cogul amb unes vistes espectaculars. Fons el Santuari, el Puig Sobirà, sota l'embassament. Una panoràmica molt maca. I el Serrat de les Gralles, un dels punts més espectaculars per mi d'aquesta llarga carena. Aquest tram de baixada té un punt una mica embrussat. Deixem ja el mirador i iniciem el retorn. Bon dia. Bon dia. Bon dia. I ara aquí agafarem el sender que ens ha de portar cap a baix al Grau de l'Arenc. Aquí. Això és el bosc de Casa Vila. Ja iniciem el camí del Grau de l'Arenc. que és el Grau de l'Arenc.
terreny i ara aquesta és la quadrada del mateix nom, que és molt bonica. Baixant cap a Casa Llobeta. Això havia estat una antiga pista. Estem arribant a Sant Iscle i Santa Victòria. Estem per Casa Llobeta, el que queda de la casa. I iniciem la baixada cap a les cases pel grau de Casa Llobeta. Arribem al grau de Casa Llobeta. Aquest tram de camí és molt panoràmic sobre l'embassament i el pla de les cases. Finalment, el grau de Casa Llobeta ens torna a deixar el punt de sortida, a l'aparcament de la Font de les Cases.